Avui us recomanaré aquest llibre que es diu Júlia M, de la Sílvia Romero. És un llibre que atrapa. Té una història de tres personatges que els van enllaçant, que els van fent la història, però que cada cop el capítol, cada capítol acaba i comença una nova vida i llavors està clar, tens la necessitat de lligar al final. Et veus molt identificada a persones de la meva edat on hi ha la guerra civil, la postguerra i el temps actual. Què us dic? Us el recomano perquè atrapa, fàcil de llegir, perfecte. Jo recomanaria aquest llibre de Ramon Solsona, que es titula L'home de la maleta, que és bastant àgil de llegir, fàcil, penso que t'ho passes bé, i a més penso que estableix un tipus de continguts molt interessants, com són les relacions que té amb les tres filles, amb les seves amigues, amb els seus tres amics, que jo penso que és molt interessant. I al mateix temps fa un recorregut per unes èpoques històriques després de la Guerra Civil que crec que realment són molt interessants de llegir i de recordar per la gent que ho han viscut d'alguna manera. He llegit bastants llibres últimament, però dels que he llegit, un d'ells és la Muriel Barberi. Doncs és una escritora francesa que en el seu llibre explica molt bé els diferents tipus de societat, els tipus de persones, que a vegades no has de tenir molts diners per ser intel·ligent, per ser culta. El recomano a tothom perquè és un llibre que t'ho passes molt bé, molt divertit. A més, fa riure i fa plorar. L'edifici va estar construït per en Joan Amigó i la veritat és que és molt emblemàtic com a edifici modernista de la ciutat. Des de l'any 1992 és biblioteca, és la central urbana de Badalona, té més de 3.500 metres, vull dir que és una biblioteca bastant gran, amb la sort que la majoria és en una planta, només té una mica d'altell, però gairebé tot és en planta, cosa que és important de cara als usos i la circulació dels usuaris. En aquest moment tenim, no sé dir-te exacte, però més de 100.000 documents. Tenim llibres, evidentment, tenim revistes, tenim CDs, DVDs, i després doncs, tenim una mica de jocs d'ordinador i jocs d'aquests. Tenim el fons de col·lecció local, perquè com que som Biblioteca Central de la ciutat, som els dipositaris de la col·lecció local, i també tenim diversos fons especials. Tenim un fons especial que són llibres publicats en català abans del dipòsit legal, o sigui, són obres una mica complicades de trobar. Tenim el fons especial de màgia, ja que a la ciutat doncs, el mes de febrer hi ha el Festival de Màgia, doncs tenim un fons especial de màgia. Després tenim també el fons dels clubs de lectura. Fem moltes activitats, hi ha unes activitats adreçades al públic adult, que serien els clubs de lectura. De clubs de lectura en tenim tres del que seria de novel·la, després tenim dos clubs de lectura fàcil i dos clubs de lectura d'anglès. Fem conferències sobre temes d'interès, exposicions, fem l'hora del conte, i després doncs, també fem xerrades per pares.